anem a fer un homenatge a unes persones que creiem que s'ho mereixen. En els pobles, com és normal, quan un fuster fa una porta, la cobra. Un ferrer fa una reixa, també. Hasta els alcaldes cobren. Però encontrar algú que faça alguna cosa per al poble i no cobre és molt difícil de veure. I és per aquesta raó per la que volem fer un homenatge a unes persones que en el seu treball completament altruista creiem que s'ho mereixen. Sabem positivament que des de la seva humilitat que els caracteritza diran que no són mereixedors. Però això no tenim que dir-ho ells. Això som nosaltres els que ho tenim que dir. I diem que sí. Doncs hi ha motius de sobre que s'ho mereixen. Gràcies, Santi Moros. Gràcies, José Vilar Marcos. Jo ara no parlo en nom propi, sinó en nom d'una entitat importantíssima, la Serra Espadà, i només tinc que dir gràcies. Gràcies a senderistes, gràcies a Santi, gràcies a José, Santi, José, tan munta. Aquestes persones, totes, han fet una cosa molt important per Artana i per al parc. Han fet més de 100 quilòmetres de sendes. Han fet una revolució pacífica i positiva. Han dinamitzat el poble. Moltes vegades, quan passem en el cotxe, en dies de festa, dic, s'ha mort algú, perquè està al tanatori i està tot ple de cotxes. I no s'ha mort ningú, és que està ple de cotxes perquè ve molta gent així a fer senderisme. I això és importantíssim. Jo vinc en representació d'Espadàniques, que és un col·lectiu, és un grup de gent que escriuen, que investiguem i que publiquem allà en el blog. Conèixer per estimar, estimar per a conservar i conservar per a què? Per a transmetre. Per a transmetre a la gent que vinga, no la gent forastera que vinga, sinó les pròximes generacions nostres de la Serra Espadà. Jo crec que això és molt important, tindre-ho en compte i reflexionar-ho, perquè gràcies al treball d'aquestes persones, aquests camins ara no estan perduts, aquests camins estan trets, són xafats per la gent, com ha comentat Josep, i això és molt important, no només per promoure l'economia local i no sé què, sinó també perquè darrere hi ha tota una cultura que temporalment s'havia perdut i que a poc anem recuperant. Néstor Cardoso, de la Vall, és de les Muntanyes de la Guerra, una entitat que ha treballat, han vingut molt per ací, per Artana, mos han fet veure moltes coses interessantíssims de la guerra i van ser els restauradors de les trinxeres del Puntal. És així, no? Exactament, assessoràvem. Bueno, bon dia a tots. I dins d'aquesta investigació, el paper de Santi i de José, igual que el grupet que normalment ens acompanyen, ha sigut fundamental, perquè quan tu llegis les coses, llegis la documentació, averigues moltes coses, però no n'hi ha res com estar en el lloc on han acudit. Nosaltres des de fa ja prou anys que contem amb la col·laboració d'ells, sempre que s'han demanat alguna cosa, que s'han tingut a la nostra disposició, han col·laborat en tot el que s'han demanat, ens han fet unes voltes i unes visites meravelloses. Víctor Bayona té la paraula. Ell és president de la Societat d'Amics de la Serra Espadà i ha treballat molt així en la Serra Espadà i en Artana també. Per tant, avant, Víctor. Bueno, pues hola, gracias por convidarme, reiterarles la enhorabona, ¿no? Y les gràcies a Santi i a Josep, sobretot per la tasca que han fet i en nom de la Societat d'Amics d'Espadà, doncs, l'oportunitat de tindre més senders que caminar, no? La veritat és que és una sort, no?, tindre gent com vosaltres en els pobles. També cal donar les gràcies a José Rico, que ha fet un gran treball, és ell el que ha fet la pedra, bueno, la pedra l'ha feta José, al qual també li donem les gràcies. Quin remei. José Rico ha muntat, ja veureu que ha quedat molt bé. I ara, si no
Vosaltres, els homenatjats, voleu dir alguna cosa? Donar les gràcies a tots per l'homenatge que m'ho heu fet. És molt d'agrair, però nosaltres, sobretot ell, treballem i parlem de la muntanya i ja sabeu el que fem. Si que preparo ja res i moltes gràcies per tot. Gràcies.